Bon dia a totes i a tots. Em permetreu també que faci una referència a l'oratge. Seré curtet i ho explique el per què. Fa una setmana una persona va entrar en trance i només ve espanyoles. Jo em permetreu que entre una miquiua també avui en trance i vos diga que veig persones dignes. Veig persones compromeses que han vingut del nord i del sud. I veig, sobretot, persones que estan patint. Un careto impressionant. Per tant, vos promet que seré molt, molt, molt curt. Quan vaig eixir de diputat, l'any 2011, alguns en deien el llanero solitari, i jo sé que vaig agarrar un compromís. Vaig agarrar el compromís de que el sud sempre venia. Sempre que em digueren vine al sud, jo havia d'anar. Sempre. No vaig dir ni una sola vegada que no. A Alacant, a Oriola, a Elx, a Callosa, a Altea... Sempre que em diuen Baldo vine, Baldo anava per allí. Em vaig perdre no sé quantes vegades en esta ciutat, no sé quantes vegades, per anar a aquell piset de la Rambla de Méndez Núñez. Però arribava. Mireu, en la vida d'un polític n'hi ha, probablement, i en la nostra vida de polítics d'esta formació, hem tingut pues bueno, alguns desencisos, però també hem tingut algunes alegries. Vos vaig a dir jo les dues alegries més grans que he tingut en la meva vida política en compromís, a banda de les personals. En el 2011, quan vam aconseguir entrar a la ciutat de València. I això va ser una alegria indescriptible. Per primera vegada aconseguíem entrar en la ciutat de València. I en el 2015, quan aconseguíreu entrar en la ciutat d'Alacant. Era absolutament impensable i ho vam aconseguir. Jo pensava en el rateig i en aquelles reunions en el piset de Méndez Núñez, quatre, érem poquets, però sobretot hi havia una il·lusió. Nacho, no es cansàveu mai així, en Alacant, Sònia, Majo, no es cansàveu mai, i teníeu fe, sense vergonya, teníeu fe que arribaria un dia, i això ho vam aconseguir el 2015. Aquell 24 de maig vam constatar una cosa, que el mapa polític valencià ja no es podia escriure sense compromís. Havíem aconseguit fer un mapa polític valencià diferent dels altres i compromís era un actor fonamental en eixe mapa. Som actors fonamentals en la política valenciana i en la política espanyola. Ho volem ser, ho intentem. Jo l'altre dia, quan teixia el pactòmetro de la Sexta, en el pactòmetro apareixia una careta, així té molts mitjans de comunicació, però així hi ha una careta i era la careta de compromís. Això vol dir que som decisius, serem decisius, si volen que hi hagi una moció de censura que tire cap a posicions progressistes. Una altra cosa és que busquen una altra cosa, però serem decisius eixe dia. I podem ser-ho. Algú m'ha preguntat esta setmana ha passat de tot. Des d'un home que va entrar en trance el diumenge passat, al dimecres que vam aprovar els pressupostos generals de l'Estat, uns pressupostos, perdoneu, algú té que dir alguna cosa. Si els valencians estem 67 euros per baix de la mitjana, els de les Terres del Sud esteu més de 100 euros per baix de la mitjana. Vull dir, l'any passat teníeu 44 milions més d'inversió en les terres d'Alacant que en guany, 44 milions més. I dius, i el PP i Ciutadans què han fet? El PP content. Són 44 milions menys i estaven contentíssims d'aquests pressupostos. I Ciutadans, los útiles, han fet una esmena d'un milió. Han venut, com dies, Alacant per un milió
d'euros. Per un miserable milió d'euros i han donat respaldo a uns pressupostos absolutament infames. I ahir vull destacar el treball, perquè jo ara ja no sóc, afortunadament, el llanero solitario. Ara estic acompanyat d'Ignasi, que fa un magnífic treball reivindicant les coses per a les terres d'Alacant. Estic acompanyat de Marta, que fa un magnífic treball per les terres de Castelló. Estic acompanyat d'Enric, que fa un magnífic treball reivindicant coses per a València. I no ens oblidem, estic acompanyat també a Madrid, encara que en edificis diferents, per Jordi i per Carles, que estan en el Senat, també treballant pels interessos de les valencianes i els valencians. Deia que aquesta ha sigut una setmana... hi ha setmanes que pareixen anys. Aquesta setmana ha passat de tot, ha passat de tot. Passar el trànsit, passar els pressupostos, passar Zaplana, per cert, un incís. Deu haver algun poeta en la Guàrdia Civil. Dir-li Erial a lo de Zaplana és perquè n'hi ha un poeta en la Guàrdia Civil. Va eixir tots els saluts a la part poètica de la Guàrdia Civil. Va eixir la sentència de Gürtel i, bueno, quan pensàvem que este anava a ser un estiu apassible, perquè li havien regalat 2 anys de vida a Mariano Rajoy, pues bueno, va eixir la moció. I nosaltres havíem de manifestar-nos d'una manera o una altra i hem dit des del primer dia que sí, per coherència. Nosaltres som coherents, sempre ho hem dit, sempre hem estat en el bàndol de l'acord, del pacte, del canvi. Fèrem l'acord del Prado i el reeditarem també en esta legislatura. I per tant, nosaltres diem que sí per moltes raons, per decència, per higiene democràtica, perquè així en este país ara el poden tancar a la presó per cantar, el poden tancar a la presó per exclamar, el poden tancar a la presó per pensar. Hem de dir sí perquè en 2 anys que Rajoy no té la majoria absoluta, no hem canviat ni una sola d'aixes lleis que es matxaca com a persones i es matxaca com a valencianes i valencians. Hem de dir sí perquè les coses poden ser diferents. Ja ho ha dit Gretzi abans, que no és igual que manen ells que manem nosaltres. No és igual. I m'ho reconeixia l'altre dia un periodista, un gran periodista, Enric Juliana. I em deia, i això és per a sentir-se orgullosos del que estem fent. Em deia Enric, diu, hi ha 2 exemples en la península ibèrica de governs progressistes que han demostrat que es poden fer coses. Portugal i el País Valencià. Això és per sentir-nos ben orgullosos de que les coses poden ser diferents. Poden ser diferents perquè governem millor que ells, perquè tenim clar quina és la nostra prioritat. Les persones, les persones. I aquest exemple ens ho esteu donant cada dia, des del govern valencià, Mònica, Rafael, en fi, Manolo, el nostre govern, el nostre grup parlamentari. Estem donant exemple en la Diputació, Maria Josep, en la Diputació d'Alacant, que sou el referent. Si n'hi ha una notícia que és de la Diputació d'Alacant, compromís està pel mig. Compromís està pel mig. Esteu sent l'autèntica mosca collonera dels corruptes del Partit Popular en la Diputació d'Alacant. Gràcies pel vostre esforç. Gràcies. Ho esteu fent en els governs municipals, cada dia, regidors, regidores, alcaldesses, alcaldes. I ho heu fet així, a Alacant. Ho heu fet així, en Alacant, Nacho, Majo, Sònia. Ho heu fet. Heu donat un exemple, estos anys, jo llegia els diaris, cada dia donava un exemple d'allò tan valencià, d'allò que me volen dir, xiquet, tinc trellat. Heu donat un exemple de trellat, de generositat, de lleialtat. En la política, la lleialtat és fonamental i heu donat un exemple de lleialtat. Per tant, aquest model que vosaltres heu fet així
En Alacant l'hem d'exportar. Hem d'exportar el model valencià també a Madrid, perquè hem de solucionar els greus problemes que tenim també, primer com a persones, però també com a valencians. L'infrafinançament que afecta el nostre benestar, l'infrafinançament que afecta a la igualtat d'oportunitats, les infrainversions dels pressupostos generals de l'Estat que llastra el nostre país i llastra la nostra competitivitat. I per últim, hem de solucionar aquest deute que ens asfixia com a poble. Acabe, senyories. Per això cal canviar un govern que ja fa olor a putrefacte. Per això, Compromís sempre estarà del costat de la solució, sempre estarà del costat de les valencianes i els valencians, sempre estarà del costat de les dones, sempre estarà del costat de les persones. Isabel Bonig estava molt optimista fa unes setmanes, quan van recuperar, malauradament, aquesta alcaldia. Isabel Bonig dia que començava la reconquista. No, Isabel, I'm sorry. La reconquista no comença, la reconquesta de la dignitat, la reconquesta de la decència, la reconquesta de l'Ajuntament d'Alacant ha començat avui. I amb vosaltres, el pròxim alcalde d'Alacant, Nacho Bellido.